Bon dia a tots, manquau. Soc un valencià cabrejat. Dins del meu diccionari hi ha una altra parauleta, i és panques o pancatalanista. Aquesta paraula té la seva història, perquè no la inventa en València. La inventa un català. Curiós. El senyor Prat de la Riba, i en acabant el senyor Virgili Rovira, que també la usava. Estos dos senyors són del principi del segle XX, final del XIX. En concret, Prat de la Riba tingué moltíssim poder polític i va ser un dels impulsors de l'IEC. A banda de la paraula, perquè el que venien a dir és que els catalanistes de Catalunya se dirien així, catalanistes. Però els catalanistes de fora de Catalunya, o la Catalunya estricta que diuen ells, serien pancatalanistes. Tots dos senyors abogaven per la Gran Catalunya, encara no existien o encara no s'havia fet popular el terme països catalans, però ja s'entraran les bases per a això. Sobretot en la paraula Gran Catalunya, que és el que s'usaven. I usaven també la Catalunya estricta, que és el que avui en dia seria la Comunitat Autònoma de Catalunya. Clar, els que eren de fora tenien que posar-los un altre nom. No eren de primera mà, eren de segon mà. Per això no us agrada tant que li ho diguen, perquè els mateixos del nord es qualificaven com pancatalanistes, perquè no eren de la Catalunya estricta. Vamos, que tenien que ser més papistes que el papa per ser considerats iguals. Estos dos senyors també són els que digueren que a través de la unitat de la llengua vindrà la unitat política. Quin exemple vos puc posar d'un pancatalanista? Són gent que té un complex d'inferioritat molt gran. Ser valencians no és prou per a ells. Un, per exemple, és Morera, altre és el senyor Baldoví. Del senyor Baldoví vull recordar una anècdota que en l'anterior legislatura, la que no arriba a ser govern, al acabar el debat d'investidura, en la roda de premsa, li pregunten què li havia paregut el debat i soltar que s'havia parlat poc de Catalunya. I aquest senyor se'n recorda que així per València? Perquè de València no se parla res. Està més preocupat per el seu amor del nord que per els valencians. De vergonya. I per acabar, una cita d'Antonio Tobar. La llengua no la fan ni les acadèmies ni els governs. L'idioma és del poble.